Hola, paios i paies. Benvinguts al Cracòvia especial Remuntada. Sí, nanos, demà remuntem segur. Estic convençut. Oi que sí, Tron? Home, convençut. Bueno, escolta'm, estic tip ja de tant pessimisme, eh? Sí, ja veuràs, posa el vídeo. Demà el camp estarà ple. Ja ho veig. La gent animant. Tanqueu els ulls i imagineu-vos els crits del públic. Alexis! Però què falles? Vuelve pa tu Kelly! Perdó, Pulli. És que com has dit que ens imaginem els crits del públic... Però què dius, Telós, que demà la gent animarà molt. I el camp estarà ple de bufandes, de banderes... Bengales! Que no, coi, que el Sandro ja ha dit que això ja s'ha acabat. Però això no passarà. Esperem que el Milan no entoni la nit. Això digueu per tu, perquè el que és jo, nano, que si ara plora, ara canvia el bolquer, ara té gana... el Milan l'equip. Val, perdó, és que sempre em liu. Si l'haguessis posat Jonathan, això no passaria. Va, posa el programa. Nois, hem tocat fons. El Madrid ens ha eliminat de la Copa i si no canviem de xip, el Milan ens eliminarà de la Champions. Per tant, hem d'estar més concentrats que mai. Nanos, què em sentiu? ¡Nanos! Disculpe, joven. Es que me ha parecido notar por el buquet de este vino que lleva demasiado tiempo desde que se ha abierto y su aroma se ha oxidado en exceso. ¿Me equivoco? Chicos, ¿vieron el pie de oro que me hicieron? Está bueno, Bueno, escolteu, nois, estic parlant de posar-nos les piles. Pero, ¿podés repetir? Es que no escuché. Es que me están haciendo el molde de la oreja, me la van a hacer de oro también. Nois, per favor, em voleu fer cas, sisplau? Arriba el moment més important de la temporada. No, ¿qué pasa, no? Que me están haciendo el molde del dedo que también lo van a hacer de oro, loco. Nanos, jo plego. Pulli, espera. Esto tenemos que hacerlo entre todos. Sí, claro que sí, Claro. loco. Que no es tarea fácil, lo tenemos que hacer juntos. Això ho dic jo? Yo ya lo tengo claro, pero ¿y el resto? Hombre, claro que sí. Vale. Clar que sí, tots junts. Vinga, va. Remuntarem el Milan. ¿Qué? ¿El Milan? Yo hablaba de pedir pijama de postre. Qué bueno, Claro. pijama de postre. Buenísimo. Loco, a mí me encanta el pijama. Home, almenys amb algo coincidim. Sí. Y, bueno, si me permiten, es que ahora me tienen que hacer el molde de... Ha quedat clar. Demà és el partit més important de la temporada. És veritat que remuntar el Milan és més difícil que colar una pancarta contra Sandro Rosell al Camp Nou, però l'equip del Cracòvia creu en la remuntada i vol dedicar-li una cançó, perquè les nostres cançons són talismans. Bé, potser aquesta no seria el cas. Que aquesta és la lliga de la remuntada. D'acord, potser la vam cagar una mica, però a la tercera va la vençuda. Barcelonistes, li fotrem 4 gols al Milan. Li fotrem 4 gols al Milan. I fotrem 4 gols al Milan. Al Milan. Li fotrem 4 gols al Milan. Li fotrem 4 gols al Milan. I fotrem 4 gols al Milan. Piti collons, remuntarem aquesta Champions, la guanyarem. Hem estat fluixos últimament, Però contra el Milan no ens frena res. No farem més Salvador. Hem de tornar a ser el millor equip del món. sí, contra el Madrid l'hem cagat, però us dic com el rei no volverà a passar. Fem un partito de tot cor. Aquests del Milan No ens fan pas por! Ara al Camp Nou ens dona el flow. En fotrem 4. I si ens convé 4 més? No podem fallar. Barcelonistes, li fotrem 4 gols al Milan.
fins aquí el programa d'avui. Us deixem amb les pífies. I si encara teniu algun dubte de la remuntada, recordeu que... Li fotrem 4 gols al Milan! Ja m'ho imagino, la gent animant... Perdona. Li fotrem